Els diners recaudats en la travessa solidària OncoSwim ens ha permès seguir avançant en la recerca sobre el càncer de mama triple negatiu. Per exemple, el nostre grup de recerca ha pogut adquirir aquesta maquinària que s'anomena Real-Time PCR. Aquesta màquina, d'aproximadament uns 40.000 euros, ens permet analitzar genèticament les mostres d'aquest subtipus tan agressiu de càncer de mama.